Per mi un bolet és un producte que fa olor, té textura, té aromes, taca els plats, però principalment si en un dia de festa em porten a muntanya i a sobre en trobo, ja és un festival. Doncs prepareu-vos pel Festival Ruscalleda. Capritxós. Oh, fixa't. La reina de les estrelles, la cuinera, amb la millor dicció, Carme Ruscalleda, a quatre grapes, es posa les botes al bosc. Vine a veure això, Toni, vine a veure això. Oh, de postal, vine a veure això. El gran Enric Gràcia explicarà alguna cosa de profit. El què? No ho sé. I no se li veuen les circumferències que té el sol. I l'Ada i la Yasmina demostraran que tots mengem més o menys el mateix. La diferència està en les espècies. Com que no hi ha bolets, li he dit a la Carme que els dibuixi. Penso que el bolet té un color molt tardorenc. Això ens passa molt als cuiners, quan la mateixa estacionalitat ens va donant missatges i arriben productes, te n'adones de cop i volta que dius, ostres, ja practico una cuina que fa olor de tardor, que té color de tardor. I per què ens tornem bojos amb el bolet, Carme? Per què? Marca, jo penso, temporada. És tan important que la temporada et faci venir il·lusió de menjar les coses, que trist, quan hi ha tot l'any de tot, no? Aquesta il·lusió d'arribaran bolets, a veure si en trobo, podré tastar-los. Hi ha unes ganes de trobar-se amb uns cicles que es repeteixen cada any. Per tant, clar, hi ha una identitat d'una gent que habita un país, que sap que hi ha una salvatgia que s'expressa i que està atent a que no et passi una davant i se l'emporti. La salvatgia que s'expressa són els bolets, per a qui no ho hagi entès. Aquesta dona m'encanta. Doncs amb la Carme hem trobat una mena de cementiri de rovellons en algun punt del Ripollès, a uns 1.800 metres d'alçada. Quina alçada estem aquí? Quina alçada? T'ho he dit, 1.800. 1.900. Ah, alerta! M'he equivocat. No eren 1.800, sinó 1.900 metres. Jo també sóc humà. Aquest senyor que l'acompanya és el Toni, el seu marit. Molt parlador no ho és, però jo, si fos el marit de la Carme, probablement em dedicaria a veure com passen els plats per davant. Aquest pota de perdiu, sí, té la cameta llarga. Ep, la primera fitxa. És una pota de perdiu. Quan es cuina, es torna lila, el bolet i tot el plat. Gastronòmicament és un bolet que millora si el barregem amb altres espècies, per exemple, acompanyant els cama-secs d'un fricandó. En el bosc el reconeixereu per les làmines, molt fosques, i la carn de la cama, que és de color safrà. Carmen, vine. A veure? Això és un cec. No, això és un moixí, Toni. No, això és un sorenc. És d'aquesta mateixa. Ves, és bo. No, Toni, no. És bo. Que no. No queda blau. No queda blau, és bo. No, però la pota és de la família dels mullerics. Toni busca ceps i rovellons. Ah, mira, aquest has menjat, eh? Mira, Carmen! Ah! Calla, que no es pot cridar. Que no es pot cridar quan en trobes. Mira que rovellons. Ui, no es pot... Oh! Mira. Oh, quina il·lusió. Oh, quina il·lusió. Mira, el Marc, el càmera, i el Romà, el tècnic de so. Oh, quina il·lusió. Qui ve s'aparant, eh? Oh, ostres, sí, és Pinatell, eh? Nosaltres en diem Pinatell. De vi negre. Busca la família, eh? És el rovelló que apareix primer a casa nostra, amb bosc de pi negre i avet. De les 6 espècies que en tenim a Catalunya, és el que té menys interès culinari, però pel fet de ser el primer que surt, sempre ens el mengem. I tal com està la temporada, no serem tan rucs de no aprofitar-lo. El Toni i la Carme es fan un fart de trobar-ne. Mireu. Hi ha més família, no? Mira, aquí n'hi ha una altra. Mira que contenta està la Carme. Oh, sí, mira. Oh, i tant. Oh, i que em sembla que serà tocat. Oh. Que es veu molt humit. Em sembla que serà tocat, eh? Sí? I aquí sembla que n'hi ha un altre. A veure. Oh, sí, ui, molt. A veure, molt tocat. Ui, és... Bueno, potser l'aleró no. Són molt podrits aquí, eh? És igual. Allà dalt n'hi ha molts, eh? Són preciosos. Sí que ho són. Ai, nen, neteja'm el vidre de la càmera que no veig res. Marc, ara... Gràcies. Ostres, fixa't un altre, a veure si aquest és més sa. Aquest sembla més sa, almenys té el peu molt més ferm. Oh, i tant! Oh, quina meravella! Hòstia, allà dalt! Home, paraulotes no, sisplau!
Què, Toni? Què collons has trobat? No sé què. Ja us he dit que molt no parlava. Sembla un gat. Mira allà dalt, Carmen. A on? Mira allà. Allà hi ha... Mira que oh, un altre. I allà un altre. Veus, dona. Mira, oh, mira allà. Que fan cara d'humits, aquests. Mira allà, mira. Mira allà, allà. Oh, sí. Oh, doncs bé, eh? A veure si fem el cistell aquí, ja podem plegar. Ah, has tocat. Aquests són massa humidets. Carai. És veritat, eh, que... Que hem anat a més collir... que corcats són molt humits, eh? Sí, bueno, esclar, és l'humitat. L'humitat, la calor... Perquè fa calor, eh? Sí que en fa. Si això no és el canvi climàtic, que baixi el Molina i m'ho expliqui. Carai. 3:24. Bueno, això és anar a collir bolets. No és anar a buscar bolets, és anar a collir bolets. El meu pare, que és de la selva, sempre deia anar a caçar bolets. Remember when... Home, jo de petita anava amb el pare és de Martorell de la Selva. Llavors, de petita, recordo que anàvem amb la família a Martorell i baixàvem cistells de bolets, cistells, corulls. Recordo, doncs, alguna vegada el pare i la mare d'haver-hi anat amb moto i baixar la mare, clar, evidentment, doncs que llavors es circulava i no es mirava tan prim. La mare darrere amb un cistell i el pare un altre cistell lligat al coll davant de la moto, plens. Doncs tu ho has volgut. Hem gratat l'àlbum de fotos i mireu què hem trobat. La Carme amb 3 anyets, jugant a cuinetes amb el seu germà. Fent la primera comunió. Ei, aquesta és bona. Que guapa. Mira, pujava, mira quin un de tensar aquí al camí. Fixa't, que guapo. Que guapo. Preciós. Oh, que sai, que guapo. Aquí no n'hi ha cap més. És que saps què passa? Que en trobem tants que tirem pel dret. I quan no en trobes pocs, llavors t'hi entretens. És que aquí és maco caminar i anar veient això. Tant de bo sigui això. Això. Sí? Caram, i tant. Oh. Mira. Oh, veus, oh. Llavors? No tallis. Oh, sí, és així, no. Oh, deixa'm el treure, això, home. Així, si fas que així... Que poquet. I tires això té, aquí. Mira que net que te'l dono. Mira, tres només la puntita i nada más. Ah, i això només ho dius al marit, la puntita i nada más. Per cert, quin sap més dels dos, la Carme o el Toni? Què? En Toni i la Mercè. Déu-n'hi-do, la Mercè, eh? És molt fura per trobar bolets. Jo sóc la que els trepitja. No he estat mai una bona trobadora de bolets. Buscadora sí, trobadora no. Per tant, solo, doncs, enrabiar-me, no?, quan em fan collir els que els altres troben. Mira, doncs aquí en tens dos. Ostres, mira. Ara, un fredolí, que estàs estrany. No te'n refis. Ai, però no sembla pas. Ni el sota, ni la cama. Ho preguntarem, però no el reconec pas, perquè té aquella fragilitat que de seguida, si el prems, el desfàs. Bueno, ho preguntarem. No cal que ho preguntis, ja t'ho dic jo. Aquest fals fredolic, aviso, és molt amarg. No el colliu. Cada any hi ha algun boletaire intoxicat pel típic fredolic bord. Recordeu que és molt fàcil saber quin és el bo i quin el dolent. El bo té la cama trencadissa, els tòxics la tenen dura. Els diferenciareu pinçant la cama amb els dits. Oh! Què passa? Oh! Què? Ostres! Ho és aquest o què? Que guapo! Caranxos, quin cep! Oh, sí, que ho sembla. Oh! Carai, fixa't, ja han fet feina, eh? Els llimacs. Ja han fet feina. Oh, però que sa, eh? Fixa't. Els que han passat abans no l'han agafat, potser perquè amb el barret menjat pels llimacs era difícil de reconèixer. Sort per a nosaltres, perquè tot i l'aspecte no ha perdut cap mena de qualitat. És un tipus de cep que viu on hi ha pi roig o pi negre, només a muntanya, a partir dels 1.100 metres. Carai, bueno, aquests van amb parentela o van sols pel món? Aquests van sols. Aquests van sols? Vols dir que no té parentela? Jo ho miraria una mica, eh? Que n'hi hagués un germà, un cosí... Un saludat. Vols dir que no pot tenir un parent? Allà hi ha el sorell. Que no fos un mataparent? Xist. Oh, de postal, mira a veure això. Són tots trencats, no ho entenc. Mira a veure això, Toni, mira a veure això. Oh, fes-li una foto amb el mòbil, Toni, sisplau. Fes-li una foto. Va. Oh, mira, exacte, des d'aquí. Allà on era, jo n'hi havia molt. Oh, mira això. Fixa't. Espera't. Però... Ajuca't una mica. No, home, no, si em veig bé així. Però l'alçada, a mi no m'has de veure el bolet. Home, tu. Mira el peu. Que ho veus, això?
Sí, sembla d'aquests que fan, sembla dels que fan de resina, que l'hagis plantat. Oh, quina cosa tan guapa. Deu fer soroll i toca les eques. Fixa't. Sents quan l'arrenques, eh? Quina cosa tan guapa. Tan guapa. Oh, i és sa, eh? Oh, oh! Que guapo, que guapo. Penso que el bolet és un producte que ho porta tot. Té textura, té aroma, té sabor i fins i tot salsa incorporada, quan el bolet té sang, esclar. Ei, ei, mira la família, la família! La família! Vols portar el cistell, tu? Bueno, aquesta és la teva teoria, de que nens sense cistell en trobes. Ja, oi, aquí n'hi ve una altra. Oh! Oh! Saps que no semblen de muntanya? Que semblen ben bé d'aquests esclata-sangs de Maresme? Potser és la humitat que hi ha, però fixa't com taca. Normalment els de muntanya són sempre més secs. Mira que n'hi ha una altra. Doncs aquest és un bon moment per recordar-vos les 6 espècies de rovelló que hi ha i l'alçada on en podem trobar. El vinader, de nivell de mar fins als 600 metres. El rovelló, de nivell de mar fins als 1.600 metres. El pinatell, de nivell de mar fins als 2.000 metres. El rovelló pinatell, dels 1.100 als 1.600 metres. El rovelló d'avet, dels 1.600 als 2.200 metres. El pinatell de pinegre, dels 1.600 als 2.200 metres. Jo penso que el rovelló fa il·lusió perquè és guapo. És molt guapo i després pot ser molt ensopit, cuinat. Precisament aquest queda operada de la sang que té. Quan en diuen esclata sangs que et taques. El bo és que quan el manipules et mira, deixes Carmen, aquesta. Aquest te l'has deixat. Oh, mira que guapo. Oh, fixa, sembla aquells bolets japonesos d'orella. Oh, sembla allò d'orella de Judes. No collem i ho preguntarem, eh? Ep, què és aquest fum? Ei, però em fixa't. Sí, sí, ja l'he vist. Fixa't, mira quin fum que fa. Sí, no, aquest no ho fa. No sé si s'ha apreciat. A veure, ho provarem amb aquests altres, eh? Sí. Veus quina cosa? Ha fet un efecte molt... Ja veuràs, quan l'hem... Aquest es podia apreciar. Sí. Ha fet un fum quan l'hem tret. Sí. Mira. Ja. O què és aquest efecte? No ho sé. Fins i tot sembla de bruixeria, eh? Fa una mica de misteri, eh? Una mica de por, eh? Mira, ho torna a fer. Prepara't, eh? Mira. Ara es veu bé. Màgia potàgia, eh? Màgia potàgia no. Aquesta pols són les espores del bolet. Surten projectades a l'exterior quan els sacsegen o quan rep l'impacte de les gotes de la pluja. Les espores es dispersen per l'aire. Algunes cauran aviat, d'altres s'hi estaran més estona. Poden viatjar més de 100 quilòmetres. Quan les espores caiguin a terra, germinaran i formaran el miceli. Té forma de taranyina blanca sota terra. I el miceli cada any, a la tardor, farà bolets. Conte contat, ja s'ha acabat. Ui. Oh, fixa't. Oh! Perdoneu, si no sabéssiu que estan agafant bolets, què pensaríeu amb tant que... Ara em vol fer córrer, segur. Carmen! No, sí. Poc s'ho pensa que pugin amb això. Sí, potser pensa que... Ara vinc! Sí. No cridis. Mira. Oh, quin excitament. S'està fonent. Oh, quin excitament! Carmen! Sí, però mira. Mira quina mà de bolets. Vine cap aquí, vine. On ets? Vine. Bueno, estic arribant. Però espera't, eh? Estic arribant. Aquí n'hi ha un. On ets? Aquí, dona. Ah, pujo per més amunt. La mare de Dina. Vols dir que passaré per aquí sota? Ah, aquí, no? De quatre grapes. Sí, de quatre grapes, eh? Ui, no passaré pas. Va. No passaré pas per aquí. Mira. Ui, no m'esveris. Oh, ara m'he xafat un. La mare, Déu, que burro. Hòstia, el més maco. Mira. Oh. Mira aquí. Semblen sembrats. Mira allà. Oh. Mira aquests. Sí, i a més abans n'hi ha un altre. Mira aquí, mira. Oh, espera que no puc passar. Mira aquí. Ara. Bueno. Els deixo a terra? Deixa'ls. Hi ha per aquí, eh? Sí. Aquest... No s'ho creurà, la Mercè, no s'ho creurà. La Mercè és la filla. No s'ho creurà, que anem trobant més que ella. En aquest bosc només trobem rovellons, però són tots de la mateixa espècie? Endavant, Enric. La Carme i el Toni estan en un bosc de pi negre i avui han trobat els dos pinatells característics de pi negre.
Un d'ells, el primerenc, és aquest que tinc a la mà. Fixeu-vos, és molt fosc, gairebé gris, i no se li veuen les circumferències que té a sobre. Aquest és el pinetell de pi negre. I, en canvi, aquí tinc el pinetell verd, el veritable pinetell, és molt més taronja, té les circumferències que es veuen molt bé i la cama sol tenir unes taques característiques. Aquest tan grisenc és de baixa qualitat gastronòmica i, en canvi, aquest és excel·lent. Gràcies, Enric. Sabeu què? Jo també en sé de collir pinetells. Els portaré a la Carme a veure si tinc sort i també s'excita amb els meus pinetells. Toni! Toni! Toni? Carme? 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 Ah! Té, pel teu cistell. Bueno. Un tal cistell. El Toni, que omplini amb el cistell. Oh, un altre. Oh, dos més. Oh! Ui. Oh! Són ben bé de cama llarga, eh? Fixa't, quina cosa tan esbelta i guapa, eh? Que guapo. Quan l'arrenques fa cric-crec. Eh, que el sents? Ho agafes, eh? Sí, Carme, dissimuleu. Fixa't, es nota que ha vingut aquí buscadors professionals, eh? Veus aquest? Mira, aquest és ben sa. Aquest és ben sa i, en canvi, aquí es nota que han vingut, fan la tria bosc. El que passa és que s'hauria de demanar, doncs, que la gent que ve bosc i ha tria, clar, que el deixi així. Que el deixi així, perquè llavors es sembra. L'espora treballa. Si els posem tal com diu la Carme, el bolet segueix fabricant espores. Penseu que en fa més de 200.000 cada minut. Em sembla que he tingut molta sort jo avui, eh? Avui m'ha passat el que no em passa mai. Jo tinc de portar quan us conxaveu, pare i filla, que em maltracteu, que em dieu cull aquest que no veus i t'hi entrebanques. Fixa't, eh? Avui els déus m'acompanyen. No creus, Toni? Sí. El Toni passa una mica. Mira, ni te'l cullo. Oh. Aquest no. On te'l veus? Aquí. Aquí. Sí, aquí, no? Ja, sí. No? Capritxós, eh? Sí, capritxós. Dona. Capritxós. Jo. Oh, fixa't. Ah. Fixa't. Ostres. Quina bellesa. Oh, quin goig. Fixa't aquí el seu... Ah, oh, i aquests. És fantàstic. Fantàstic. Oh, mira quina cosa tan guapa. Quina cosa tan guapa. Jo encara diria més. Que guapo, sí. Oh, molt guapo, no? Sí. Mira. Fes-hi una foto. Fes-hi una foto al cep. No la tinc. No? No. Oh. Bueno, doncs traiem-lo, eh? Carai, ostres, que bé, eh? Fixa't. Bueno, jo em sembla... Tenim prou, què? Jo no hi comptava pas, eh? Jo tampoc. Escolta'm. Jo ara ja... Estic ja excitada, agotada, sí. I recompensada. Jo també. Ah, sí? Ho és o no? No. Ara ja els veiem a tot arreu. I fins i tot és podrit i tot, eh? Deixem-lo així. Bueno, jo em sembla que... Pleguem. Si no siguem tan codiciosos... Perquè a mi em fa mal l'esquena. Quedem-nos molt bé allà on t'hem anat per tornar-hi, eh? Sí. Perquè, escolta'm, que encertat. Però llavors portarem dos cistells, eh? Molt bé, un cada un. Sí. I repartirem el pes, eh? Molt bé. Què farem, Carme? Però ens hem inspirat en Japó. I a Japó fan un brou que és dashi, i amb alga kombu, que l'alga kombu és aquesta seca, l'hem tallada, com us heu fixat, amb uns serrallets perquè s'expressi encara més, perquè això ja seria... És un potenciador de sabor, és el principi del glutamat. El brou, que ara serà doncs, el que primer arrencarem el bull, quan retirem l'alga, el perfumarem. El perfumarem amb el katsuobushi, que és aquest bonítol sec, tan lleuger. Sembla ben bé encenalls de fusta, però en canvi és d'aroma
d'un bonítol sec, i donarem un punt cítric, que és d'aquest xissó verd, que el perfumarà, i hi donarem també un toc del seu vi d'arròs dolcent, que és el mirin. D'un calamar de potera hem llevat la pell per fer-ne un picadillo, sí que a ganivet, com que anéssim a fer una pilota, com que ens disposéssim a fer una pilota a casa, amb el punt de sal, amb un puntet de pebre blanc molt poc, i formar després unes boles que elles soles es compacten, no li cal res per lligar. Amb els bolets que hem trobat aquest matí, quina sort anar amb una zona que és de molsa i de rebeta fina, que no s'han ni de mullar, perquè és clar, no tenen sorra, no tenen fang, és només pelar doncs, el moixinet, la pota de perdiu, expulsar per fora aquest pinetell tan fantàstic i una mica de pota del cep. Per fer-ne una juliana, perquè serà el que donarà personalitat a aquest calamar que li diem calamar 2011. Aquí sí que realment veurem si el bolet era sa. I aquí ara hi ha la pota del cep. Serà maco perquè hi haurà diversos colors i diversos colors que se sumaran les aromes. Ara sí, doncs, que ja podríem disposar-nos a treballar-ho. I serà posar... Però ara cal estar només atents que ens arrenqui el bull i podrem retirar aquesta alga. I escaldar-hi ja els altres elements. Bé, això ha entrat amb ebullició, la retirem. I ara és quan ja hi tenem els altres elements que perfumen. Hi tenem aquest katsuobushi, hi tirem aquestes fulles, i hi tirem aquest mirin. Es torna a arrencar aquest bull, i ara ja tenim aquest brou perfumat i colat. Ara ja tenim aquesta juliana, ja la posem a la paella, la posem ben planeta, i donem justet una volta, posem un puntet de sal, molt lleugera, posarem també una punteta de pebre blanc, molt poqueta. I els retirem. I ara sí que esperarem que una altra vegada ens arrenqui el bull per coure-hi doncs, aquestes mandonguilles, que ja hem explicat que és ben bé com una pilota que no hi ha res, cap lligador ni cap ou, només té el punt de sal, de pebre blanc, molt sutil, i elles soles, ja per l'estructura del calamar, s'uneix. És senzill, és amassar i embolar, no? Ja les tenim per posar-les totes alhora, ja les posem amb aquest paper sulfuritzat que ens ajuda a tirar-les de cop, i ara controlem ja aquest minutet que ens ha de coure. I ja, com que ens ha pitat l'avisador, ja llevarem les boles. I les reservarem. I ara sí que ja podem anar a muntar el plat. És senzillament l'alga que hem cuit. N'hem tallat una juliana més com la de bolets per posar-ho al fons. Els hi posarem tots, que va costar un esforç important buscar-los. Senzillament hi repartirem les mandonguilles al cim. Sí que hi perfumarem i posarem una mica de julivert, de julivert li donarà bellesa i també un perfum al plat. I un pèl de sarfull. Tirem-hi el brou i veureu com el brou ha de cobrir només la meitat de les mandonguilles. I els bolets comencen ja a tenyir-la i a expressar-se. Ja està llest aquests calamars 2011, amb aquest fons buscar, amb aquesta sopa que ara ja no només és marinera, sinó que és buscana. Ho puc tastar? Endavant. A veure... Deixem... Boníssim! La setmana passada acabàvem la secció pronosticant tindrem problemes. Bé, ja els tenim aquí. El pronòstic per aquesta setmana, veieu, és el següent. És a dir, zero, en blanc. Per primer cop en aquest programa creiem que la propera setmana no hi haurà cap bosc català que destaqui pels seus bolets. Això no vol dir que en certs punts, especialment en els Inars i Suredes entre 800 i 400 metres, es puguin collir algun escarlet. O, si es tracta d'un bosc mixt, algun altre rovelló. Però seran localitats molt determinades i collites escuetes. Les pluges d'aquesta setmana portaran tranquil·litat, però per trobar bolets amb
certa alegria, cal que passin 15 dies i esperar. Adéu-siau. Ha rigut. Molt bé, anem cap a l'Ada, avui amb la Yasmina, que ens ensenyarà que la diferència està en les espècies. Hola, Yasmina. Què és això? Una cuixa de pollastre. Una cuixeta de pollastre. En mengem a tot el món. El que passa és que quan viatgem, doncs, a vegades el trobem de gustos diferents. I pensem, què és el que el diferencia? Doncs són les espècies. Els aromes, allò que el fa diferent. Avui hem convidat a la Yasmina. Hola. Hola, Yasmina. Què ens el cuinaràs diferent, tu, avui? Sí, a l'estil marroquí. Aquí sóc alumna, vinc a aprendre. Sí. De manera que no em penso tocar les mans. Tu vas cuinant i m'ho vas explicant. Aleshores, primer de tot, sí, hem de posar aquí les espècies per fer com una mena de salseta. Posem la cúrcuma, ras el hanout, també una miqueta de safrà, la ginebra. La ginebra? Sí. El gingebre. Necessito pebre negre, també. Molt poquet. Fes-ho amb els dits, com ho fem nosaltres. Els dits? Sí. Vale, a veure. Així, no? Sí. Sal, ja prou. Està, no? Una mica més, va, sí. Sí? Sí. Ja? I la mantega, no li poses el... Com, perdona, l'esmer. Sí, l'esmer. Després, una miqueta d'aigua per... Una mica d'aigua. Per lligar. I amb això el que fas és diluir les espècies. Clar. És preciosa aquesta barreja d'espècies. Sí, eh? Ara li posem... El pollastre. El pollastre primer, clar. És ben curiós que nosaltres li posem la sal al pollastre, no a part. No. Nosaltres a la salsa. Sí. Ara la ceba. Directament la ceba sobre el pollastre. Sobre el pollastre. Ceba, i hem quedat que és un aliment comú a totes les cultures, pràcticament. Eh? Sí. Tothom en menja. Tothom tu en menges, jo en menjo. El Messi en menja. Ara fiquem... Les herbes. Les herbes. Que hem dit que era julivert i coriandre. I coriandre. Julivert, coincidim. Sí. Coriandre, gens. No. Els catalans no ens agrada nosaltres gens. Sí que l'utilitzem. I els alls. Mm. Uns alls picats que nosaltres també fem servir. L'all forma part de la nostra cultura de manera estructural. Que saps que és un català perquè fa olor a all d'una hora lluny. Sí, i perquè no paga mai. I la canyella, no li poses? Sí, una miqueta. La canyella nosaltres també fem servir. Jo te'n robaré una mica pel meu pollastre. Sí, per què no? Però és diferent aquesta canyella, la nostra. És ben bé aquesta, l'escorça de l'arbre, eh? Sí, curiós, és eh? Ara ho tapes? No. Per la cocció, també? Sí. Doncs va, ho tapem. Mitja hora? Sí, mitja hora. Això és el tagín. Mm. Això és preciós per portar a la taula. Sí. Després em convidaràs a dinar, eh? Clar que sí. I ara et vull ensenyar com fem nosaltres el pollastre. Nosaltres el fem al forn. Mm. Que ve de ser un tagín, però versió al forn. Primer posarem la ceba. Va, posarem la ceba. Després posaré els alls sencers. Sencers? Sí. Jo els he picat. Ara hi posaré el tomàquet. Posem el tomàquet. Mira, això del tomàquet, eh? Se n'ha de posar just. Ni molt ni poc. Escolta, mengeu tomàquet, vosaltres? A la cultura marroquina, no molt. Mira, veus? Això sí que és diferent entre la teva cultura i la meva. Això què és? Això és romaní. Romaní? Això és romaní. Impregnat de romaní. No. Nosaltres som una cultura d'herbes aromàtiques i de les espècies de seguida ens cansem. I posarem bolets. Clar. Perquè ens agraden molt. És temporada i val la pena de posar-los. I a més, amb els rostits queden molt i molt bé. I ara es posa sobre el pollastre. Val? I ara una miqueta més d'oli, només per protegir. Només és per protegir el pollastre, d'acord? I ara això se'n va al forn. Al forn. Ah, i ara aquí he de dir quant temps, no? Sí. 3/4 d'hora, a 180 graus. I ara jo vull tastar el teu pollastre. Vale. No em puc aguantar més. No, es menja amb les mans, eh? Es menja... I es porta amb el tagín a taula, també? Sí. I es menja amb les mans. Ai, jo no sé si ho sabré fer. Així? Em cremo! Em cremo, Yasmina. Ai, vaig arrencant el pollastre. Ja. Ara ho he entès. O sigui, ostres, m'ha costat una mica, eh? Ara ho he entès. Val. Tu també et cremes? O no, mica, és condició sí, de catalans, sí. Lo de cremar-se? No. I ja està. A veure. T'ha sortit molt pel pa, eh? Gràcies. El pollastre també, per descomptat. Ho estaves esperant. Això és el que em ve de gust, m'està. Les llimones aquestes... Jo, Yasmina, vull que tastis un bolet sol, perquè em sembla que aquesta experiència l'hem de tenir. I que em diguis què et sembla. Està molt... com un moc. És com un moc? Sí. Com un moc. Ho hem d'aconseguir. Però està bo, eh? Però és bo, però és bo. Anem bé. Fem un brindis, jo amb el teu got i tu amb el meu. Però totes dues amb aigua.
La setmana que ve a Caçadors de Bolets... A veure què trobarem avui. De moment es va molt sec aquí. No sé. Les cuineres de Sils. Què és això? Com pot ser que estigui aquí un... Sí, que és un pinetell, noia! Hola! Un! Que bé! Sí. Ara, mira que n'hi ha un d'aquests que sembla un reig. Però... És molt... Ai! Cuidado. Tu, que dius que això no en rampa, sí que en rampa, eh? La Carme se'ns ha enrampat. Sí. Amb un fil. Això en rampa.